regidores, regidors, senyores, senyors, amics i amigues, molt bona tarda i moltes gràcies per ser aquí en aquest magnífic saló de 100 que està tan ple que de fet fins i tot hem hagut d'habilitar seients. Dir-vos que ens fa molta il·lusió que puguem celebrar aquests premis i que generin també aquesta expectació. Avui donem uns premis imprescindibles i molt rellevants per a aquesta ciutat. Són uns premis, precisament, els del Consell, que es vinculen a una realitat rellevant, les pautes de tractament informatiu de les temàtiques d'arrel social. És a dir, el conjunt de qüestions que tenen a veure amb les necessitats, la quotidianitat i les expectatives de les persones i de manera ben especial dels col·lectius més vulnerables i també dels més invisibles, des de la diversitat, la lluita precisament de la visibilització d'allò que no està considerat normalitzat, però que és imprescindible que els fem visibles. Tot seguit donarem a conèixer el veredicte del jurat al Premi Mitjans de Comunicació en la modalitat de televisió. Jordi, endavant. Molt bé. El Premi en la modalitat de televisió és per a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals pel programa Infocap, especial refugiats. Mireia Prats, Miquel Piris, Núria Casals, Jordi Aguilera, Lluís Xufré i Edgar Gems. Són molts aquí. Recordo que veníem aquí, recordo que posàvem un llençol al terra, que ens asseiem tots i anàvem passant un per un a fer-nos la foto. Llavors cada any fèiem alguna cosa així una mica diferent. El premi en la modalitat d'internet per Taller Escola Barceloneta, per la televisió online T'het vist som com som. El jurat valora que és una aposta valenta per part d'una entitat social fer una televisió online i que és un bon producte comunicatiu fet amb pocs mitjans i amb una bona evolució. Recullen el premi Josep Maria Soro, director de T'he vist, la Sandra Llamas, presentadora de T'he vist, i altres membres de l'equip de T'he vist, que us esperem ja aquí dalt. Content. Bueno. Què tal? Ho fas molt bé, que t'he vist a la tele. Bravo. I ho fas molt bé, què tal? Tu també? T'het vist és una televisió online que està molt ben feta pels recursos que tenen, però el més important és que qui la fa té molt a dir. És una gent que ha estat moltes vegades molt callada i nosaltres hem passat molt d'ells. I en aquest moment tenen un mitjà d'expressió, un mitjà de comunicació molt bo per arribar a tots i contar-nos de veritat i per reivindicar, que és el que han de fer, quina és la seva posició en la societat. Ara falta que aquest premi també sigui un impuls perquè puguin fer les coses millors, perquè puguin arribar a més gent, perquè es fiquin en plataformes per distribuir els seus continguts, perquè heu de mirar tots T'he vist, tenen continguts molt bons i sobretot perquè tenen el que té una televisió, que primer de tot planifiquen. Ens acompanya, José, una de les reporteres del T'he vist, de tot l'equip que ha pujat ara fa una estona a recollir el premi, la Sandra Llamas. Què tal, Sandra? Bona tarda. Com que he vist, perquè jo sí que ja ho he vist i tens tota la raó, s'ha de veure, com que he vist que fas molt bones entrevistes i jo tinc ganes de descansar una mica, perquè no li fas una pregunta al senyor Sant Clemente, del jurat, que us ha donat el premi a vosaltres? Vostè, com president de la Societat Editora del diari Apunés i assessor de mitjans de comunicació, quins consells ens donaria? Jo el consell que es donaria és que quan feu aquest raonament per fer un programa, que feu participar la gent, que li digueu, tu com veuries això? O si ha d'entrevistar la Laia Ortiz, quines preguntes li faria jo, amb mala bava o sense mala bava, per intentar que el públic també arribi. O sigui, feu participar a través de la xarxa social, perquè això us donarà més seguidors, us donarà una participació més gran
i al final tindré una més gran difusió de la que teníeu en aquell moment. Però esteu perfectament encarrilats. Sandra, ara et vull fer una pregunta jo a tu. En una entrevista que un dels teus companys feia a l'Antoni Bassas, li preguntàveu per què s'havia fet periodista. Jo t'ho pregunto a tu, per què t'has fet periodista? Què és el que t'agrada d'aquesta feina? Pues perquè sóc una noia que m'agrada fer preguntes i sortir a les càmeres. Doncs són dos bons motius per ser periodistes. Sí. Molt bé. Els comparteixo. I a més, les preguntes són fonamentals pels periodistes. Tenir curiositat per saber. El Josep Maria és un bon director, no? Molt. Sí, ja ho he vist també, perquè... Enhorabona de debò pel T'he vist. És veritat que el resultat és fantàstic, però i el jurat ho ha valorat, ho estem comentant fa estona, però jo vull saber, Josep Maria, com és el procés que culmina amb el que podem veure en aquesta televisió online. En primer lloc, moltíssimes gràcies per aquest premi, perquè sí, per tothom és important, per aquests nois i noies que han recollit ara mateix el premi, que és una injecció d'autoestima i d'optimisme enorme, fantàstica, i és un premi que té molt valor per a tots ells. Aquest projecte, de fet, va sortir d'una necessitat, de la necessitat, com abans deia el senyor Sant Clemente, les persones amb discapacitat intel·lectual tenen una taxa d'atur elevadíssima, llavors ells necessiten fer formació per incorporar-se al mercat laboral. I necessitaven algun projecte que fos suficientment atractiu i motivador per fer-ho, i van pensar que aquest podia ser una bona eina perquè ells fessin aquesta formació, fessin això, el que fan, documentar-se, que és això que deies abans. Com ho fan? Es documenten moltíssim, llegeixen, discriminen la informació que han llegit, es preparen les preguntes, les debatem en grup, és a dir, abans hi ha una reflexió, un procés de reflexió, un procés de treball molt interessant, quasi bé tan interessant aquest procés com el que després es veu a través de les pantalles. I és molt interessant aquest procés que amb ells els permet fer aquesta formació d'una forma que ells estan molt motivats per fer-la. I després hem aconseguit també obrir una petita finestra, que avui amb aquest premi es fa una mica més gran, a través de la qual ells mensualment surten i expliquen la societat amb la seva mirada. Doncs enhorabona a tots dos. Moltes felicitats. Deixa'm afegir només una petita cosa en 30 segons. Només faltaria. És reconèixer la feina que han fet les persones amb discapacitat intel·lectual i sobretot les seves famílies per conquerir tota una sèrie de drets i de prestacions i de serveis i fer aquest llarg camí, de vegades és una lluita sorda i constant, com cantava en Raimon, un camí que encara no havien finalitzat, que el continuaven, i lamentar, malauradament, que d'un temps cap aquí, d'un temps ençà, s'estigui posant fre amb aquest camí que encara queda per recórrer i fins i tot s'estigui portant les persones amb discapacitat intel·lectual a fer passos enrere. Jo crec que com a societat no ens ho podem permetre ni ho hem de permetre. Josep Maria, moltes gràcies. Bueno, enhorabona de nou, Gràcies, Enhorabona. A seguir així, amb il·lusió. A continuació donem a conèixer el veredicte del jurat per al Premi Mitjans de Comunicació en la modalitat de ràdio. Cisco. Que ha estat premiat a CATI, Associació Catalana per a la Integració d'Homosexuals i Transsexuals i Intersexuals Immigrants, pel seu programa Diversitats, emès a Ràdio Trini Jove. El jurat ha valorat la combinació d'activisme, actualitat i capacitat de divulgació del programa, així com el mèrit de tirar endavant aquesta aposta en pocs mitjans. Passem ja a la darrera modalitat dels premis, la categoria de premsa. Premi en la modalitat de premsa la Fundació Periodisme Plural per al Diari de l'Educació, en concret el dossier Nenes i nens o com educar en la diferència. El jurat ha valorat el rigor, la qualitat i la profunditat en què s'aborda la temàtica, així com també l'àmplia representació d'experts que aporten la seva visió des de diferents disciplines. Vuela y ya nadie volverá a mirarte desde arriba.
l'associació Iaca Heart i el col·lectiu de dansa integrada Liant la Troca, que posa així ara el punt final a aquest acte. Recordo els premiats que s'acostin per fer la fotografia de família final.